música, jocs i balls per despedir el curs. Així ho han volgut i així ho han fet els usuaris del Centre de Joves de les Franqueses del Vallès. És la Festa Jove, un acte que ha reunit a nois i noies d'entre 12 i 17 anys i que serveix per empoderar-los a partir de la presa de decisions. Bé, nosaltres sempre intentem apropar-nos als joves d'una manera participativa, que ells puguin decidir què volen fer, puguin decidir si volen fer tallers, com en aquest cas aquesta festa, ells han decidit que la temàtica, el que volen fer, tenen un espai després tenen un espai de còctels i DJ i tot això, és una cosa que ells decideixen el que volen fer. Sempre intentem fer-ho tot des d'una mirada educativa i sobretot participativa. Doncs aquesta activitat l'estic vivint amb molta alegria perquè això al final l'hem organitzat tots els joves que venim i participem aquí cada dia i és un plaer gaudir y ayudar en aquel día. Pues básicamente estaré aquí pinchando, mi rol es básicamente pinchar, animar a los niños. Es una oportunidad increíble que me anima mucho la fiesta y es genial básicamente. La Festa Jove es va celebrar divendres passat a Ganduixer i la temàtica triada pel jovent va ser d'inspiració hawaiana. El Centre de Joves de les Franqueses és un servei socioeducatiu adreçat a infants i joves a partir de 12 anys que promou la convivència, el treball conjunt i el desenvolupament de les potencialitats personals.